Els darrers anys proliferen a Mallorca les fires, tantes que sovint coincideixen en dates. Avui se n'incorpora una més. Els pròxims 20 i 21 de novembre, Bunyola estrena la primera fira de la seva història. Tradicionalment, els bunyolins i bunyolines celebren moltes festes, però cap fira. No és un poble que destaqui pel seu teixit comercial, però els pocs comerços que té travessen la crisi com la resta. L'Ajuntament ha pensat que una fira pot potenciar l'economia al municipi i se n'ha convocat una per Santa Catalina. I per jo, beníssim, perquè per lo menos podrem mostrar el que fem, o sigui, d'artesà. I ara, pues, com que és la primera vegada, ens varen dir que ens posarien aquí cara, per dir-se artesà també, però encara no ho tenim, encara no ho tenen, o sigui, no ho tenim molt clar, que és la primera vegada. Me pareix bé, no sé. Però hi ha coses més importants a Bunyola que fires. Per el moment falta un parc infantil des de fa anys. Hi ha problemes grossos a Bunyola, no hi ha escola per als nins, estan supersaturats. Que s'ha de fer a final de novembre i que crec que serà una cosa bona pel poble. Està molt bé, ja ho heu de decidir tantes. És una cosa que se fa per tot i aquí també m'agrada molt, l'idea. Coincidirà amb la Fira de la Mel de Llubí, cosa que no preocupa molt el Balla, que confia en l'atractiu del terme com a reclam. Com heu vist tots, a part de ser la primera, que tenim un marc incomparable i, per tant, convidar tota aquesta gent que conegui Bunyola i que vegi un poc el que és el poble. Pretén ser una fira genèrica que prioritzi l'artesania i el producte local, però també es vol especialitzar en ecologia i medi ambient.